de la Vila de Gràcia. Sí, però com que no us ho explicaré, perquè la gràcia que tens ara és que es va escalfant, llavors comença a disparar i cada vegada afina més. A mi, primer hi ha trinxat la classe política, jo he engegat els parlants i ara m'agradaria que ens fes una demostració de les seves arts fotent a parir TV3, perquè a mi em sembla una mica de greu. Jo he treballat a TV3 i a més me l'estimo molt, no en soc consumidor perquè avui els joves ja no miren la tele, no? Però és veritat que és una mica paradigmàtic de fins a quin punt, això que dèiem abans, no? De fins a quin punt hem malbaratat una gran oportunitat de combatre la submissió, és a dir, d'adoctrinar de debò, no com diu l'espanyolisme, d'adoctrinar de debò el poble català com necessita que l'adoctrinin a través d'una arma tan poderosa com era TV3 i que en canvi es pot dir que pràcticament l'hem regalada. A mi això em sap molt de greu, llavors em costa una mica dir-ho perquè sé una mica com és per dins, però és veritat que no se li han d'establir crítiques. Ara de fet ho centrem en l'aspecte juvenil, però de fet va molt més enllà, la queixa, l'oportunitat perduda que ha estat TV3, no? Sí, bueno, de fet, fixeu-vos, a Twitter segur que l'heu vist aquest vídeo dels anys 80, just als inicis de TV3, que hi havia una espectadora castellanoparlant que li va dir a la presentadora: escolta, oye, háblame en castellano que no te entiendo. I la presentadora va dir: vés-te'n a passeig, si no em vols entendre. I llavors l'altre ja va afluixar, no? Fixeu-vos avui en dia, és a dir, TV3 busca especialistes de tot tipus a Madrid i no em sembla gaire bé, però bueno. Però si tu et busques un especialista a Madrid, ei, orellera, perquè a casa meva et convido jo si vull. I fixeu-vos que ja abans les orelleres eren freqüents a TV3, ara no. Això ens ho hem fet nosaltres, no ens ho ha fet ningú de fora. En aquest sentit estic molt en contra del victimisme nostrat constant. I jo a vegades em poso en la pell d'un nouvingut, no? I ve aquí i diu: mira, a mi em deixen obrir comerços en castellà, ningú em diu res, tothom se m'adreça en castellà. Hòstia, però quins tios més pesats tot el dia amb la llengua, si ja m'han dit que la llengua no serveix per res i estan aquí queixant-se, i de vegades penso, ostres, en certa manera, i em sap greu, és normal que ens tinguin una mica de tírria, perquè som molt fràgils, som una comunitat lingüística molt fràgil i molt feble, i per tant, posem-nos també a la pell dels altres, i si volem que ens respectin, doncs hem de ser diferents. I el tema de TV3, doncs, penseu només una cosa: què és més útil pel país? Una TV3 que actualment té un 13% de share, i que el share, el lineal, no val per res, perquè l'important és internet ja. Però bueno, internet vull dir YouTube, les xarxes, aquí és on es juguen les garrofes, però bueno, és igual. TV3 té un 13% de share i el Super 3 un 0,5% de share, o és preferible tenir una TV3 que tingui un 7-8% de share i que no sigui líder, i fotre calés i que el Super 3 tingui un 6%? Un 7 i un 6 o un 13 i un 0,5? Jo voto perquè TV3 no sigui líder, però que el Super 3 hi aboquin molts calés i que arribi a la gent jove, perquè els joves són el recanvi lingüístic.